Es tracta d'una modificació urbanística que en aquest cas afectaria dues parcel·les que estan ubicades en el carrer França i que són les dues parcel·les adjacents que quedarien, diguem-ne, al sud-oest, no?, del que serien els camps de futbol del Morrot. No? I que, per l'altre costat, toquen o s'enfronten amb una parcel·la que dona l'avinguda Europa, que és on actualment, diguem-ne, s'hi ha enderrocat una antiga fàbrica, la fàbrica de Cartolot, on hi ha previst de fer una planta propietat de Noel, en aquest cas. No? Aleshores, l'operació en què consisteix? Explicat d'una manera molt senzilla. La ciutat necessita de disposar de zones d'aparcament en aquesta zona, ja sigui tant pels treballadors, per exemple, de la nova planta de Noel com del escorxador, però també de necessitats d'aparcament per als usuaris de les instal·lacions esportives d'aquest sector. Aleshores, l'operació el que consisteix és en que els metres quadrats d'edificabilitat que tenen aquestes dues parcel·les, una de les quals és propietat de l'Ajuntament d'Olot, es transfereixen en el polígon de l'Avinguda Europa. No? De manera que aquests terrenys quedaran alliberats d'edificabilitat, és a dir, no hi podrem veure mai cap edifici construït, no? I en lloc d'un edifici el que es farà serà fer-hi un aparcament per vehicles. No? I aquesta edificabilitat que s'ha traspassat a l'Avinguda Europa el que permetrà és precisament de poder fer viable, doncs, la construcció d'aquesta futura indústria. Val? Per tant, tots hi sortim guanyant. Quan el senyor Jordi Güell deia que la ciutat necessita aquests aparcaments, no sé si és aquí el lloc més necessari de tenir aparcaments, que sí que a la ciutat calen aparcaments, però no sé si és aquí el lloc més necessari. En tot cas, el que sí que segur és que les empreses, quan generen una empresa, hi ha una norma que diu que han de tenir aparcament pels seus treballadors. I això sí que és necessari en aquest cas. Dit això, una cosa que ens preocupa a nosaltres és aquest tipus de monocultiu industrial que tenim a nivell comarcal. El fet de dependre del monocultiu del porc, per nosaltres és preocupant. O sigui, benvingut sigui el creixement de l'empresa Noel, benvingut sigui el creixement, però clar, plantegem-nos que apostar-ho tot a una carta, si falla aquell pal, el pal serà gros. I no serà per la resta, sinó que el pal serà gros per la ciutat. Bàsicament ho diem perquè, o sigui, no volem cap mal pel sector, però una pesta o una qüestió d'aquest tipus podria ser molt dura. Ho dic pensant, per exemple, en els monocultius turístics que tenim arreu dels països catalans. Hem vist una situació bastant precària, bastant dura, i tot just comença a tot el que és la costa, tot el que és el litoral. Ja no pensem en Lloret de Mar previ al Covid, que és el poble amb menys renda per càpita de les comarques de Girona, sinó pensem en tota l'illa de Mallorca o pensem en qualsevol altre punt que pugui haver-hi. Més que tot, tenir en compte això, els monocultius tenen aquest risc. I a part, més enllà, el concepte aquest de fer una illa del porc, més enllà de patiments laborals, ens hauríem de plantejar de patiments animals i patiments laborals també, perquè hi ha una precarietat bastant important, no?, de falsos autònoms i tot el que comporta darrere d'això. La pregunta que ens ve a primera instància és que l'Ajuntament la cedeix a canvi de que se'n pugui fer ús per les zones esportives, aquest cap el cap de setmanes, quan s'utilitzin els camps de futbol. Però a part del sòl municipal, la pregunta que tenim és... I queda bastant clar, mirar la documentació, que tot el que són la construcció i l'habilitació d'aquests espais anirà a càrrec de les empreses. Però el dubte que se'n genera és, un cop això estigui construït, qui netejarà l'espai, qui pagarà la llum, qui el mantindrà, qui farà tot el manteniment d'això. I en aquest cas nosaltres hi votem en contra. Gràcies, senyor Rieres. Senyor Guix? Sí, gràcies, senyor alcalde. Per nosaltres és una molt bona notícia aquest conveni urbanístic, justament perquè
Primera, donem suport a la indústria i és molt important la indústria per la nostra comarca. Lògicament, el senyor Riera deia que no hem de creure en els monocultius i, en tot cas, la ciutat, la comarca de Garrotxa és una comarca industrial i hem de donar suport a la indústria. Per tant, en aquest conveni el que fa és donar suport a una indústria que es vol establir en aquest polígon industrial i donar serveis als seus treballadors, que està molt bé. Una cosa que, en tot cas, discrepo una mica del senyor Riera és que sí que bàsicament el port ocupa un espai important d'aquestes empreses, però sí que aquestes empreses estan innovant gràcies als projectes de recerca que estan desenvolupant i moltes d'elles ja estan fent altres productes que no tenen res a veure amb el port, que tenen a veure amb la carn, o a vegades amb productes inclús vegans, vull dir que s'estan desenvolupant i estan avançant en aquest sentit, amb la qual també és una bona notícia. És el conveni aquest, com deia, és bo per a la ciutat perquè justament aquest polígon industrial del Pla de Baix actualment ja pràcticament està ple d'usuaris que utilitzen els aparcaments. Per tant, l'Avinguda Europa no sé què hi havia per aparcar. Per tant, aquest aparcament doncs, com ho dic, estarà a la part de darrere, doncs, donarà la possibilitat d'això als treballadors d'aquest polígon que puguin aparcar allà i després també aquesta gran solució que és pels caps de setmana que puguin aparcar la gent que, o les tardes, vespres, que puguin aparcar els pares i els usuaris que vagin a utilitzar el camp del futbol. Penso que això és ordenar la ciutat i és una bona notícia. També això també començarà a facilitar que anem pujant cap a dalt i que anem ja ordenant, si urbanísticament, si podem arribar ja a l'Espola del Morrot per tot això connectar ja amb l'espai cràter, que pensem que és una bona infraestructura que tindrà la ciutat en un futur i, per tant, també hem d'anar planificant tota aquesta ciutat, tota aquesta part de la ciutat. Per tant, hi votarem a favor. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres el que farem serà abstenir-nos i expliquem el per què ens abstindrem. Ens abstindrem perquè entenem perfectament que es crea una necessitat i, per tant, si s'instal·la una planta a la zona del polígon on iran a treballar, no ho sé, m'ho invento, 120 persones, doncs cal que aquesta gent puguin aparcar i, per tant, ja està prou col·lapsat tota aquella zona com perquè ara doncs, no hi hagués una zona d'aparcament. Per tant, això ho entenem perfectament i també si hi ha activitats esportives també entenem perfectament que genera aquesta necessitat. Però aquesta necessitat es genera per al problema de no fer política de mobilitat i, per tant, en un polígon industrial que estés a les afores de la ciutat, que estés molt lluny, al mig de, no sé, m'invento, d'una carretera, s'entendria que segurament hi ha certs tipus de desplaçament que no poden ser, però aquest tipus de polígon industrial, que és absolutament urbà, és a dir, que està a quatre pams del centre de la ciutat, podria gaudir d'un sistema de mobilitat col·lectiva, podria gaudir d'uns carrils bici que hi arribessin, o sigui, que no sortissin de 10 metres enrere, sinó que poguessis travessar la ciutat i anar tranquil·lament doncs, a l'activitat esportiva que fos, o fins i tot a treballar. Per tant, en aquest sentit, entenem la necessitat que es crea, el que no entenem és que continuem apostant per aquest tipus de mobilitat del segle XX, és a dir, cadascú amb el seu cotxe a tot arreu i, per tant, un cotxe, una persona. I en aquest sentit estem segurs que els olotins i les olotines, si hi hagués un sistema de transport públic que et pogués acostar al polígon industrial, molts el farien servir amb una certa eficiència i una certa, ja ho sabem, que segurament per allà en passa algun, però vull dir que respongués a les necessitats de la gent i que si hi haguessin uns carrils bici que poguessin travessar la ciutat, la gent també ho faria servir. Per tant, els dic, entenem la necessitat, no estem d'acord en seguir instal·lats amb aquesta política de mobilitat del segle XX on el cotxe individual, particular, és el centre de la mobilitat. Pensem i saben que és així, que la mobilitat, el centre hauria de ser el transport col·lectiu i hauria de ser també el transport d'aquests transports que surten ara de mobilitat personal, bicicletes, patinets i altres estris. Per tant, així els hi hem explicat la nostra abstenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Bernades. Senyor Güell, vol aclarir algunes preguntes que li han fet? Sí, gràcies, alcalde. Pel que fa al tema dels aparcaments, l'Ajuntament d'Olot no cedeix la parcel·la. És a dir, el que aprovem avui és una modificació del planejament urbanístic i després, quan aquesta modificació urbanística estigui validada per la Comissió Provincial d'Urbanisme i es consideri aprovada de manera definitiva, vindrà la gestió d'aquesta modificació urbanística. Què vull dir amb això?
que serà en aquell moment el que s'han de concretar molts dels aspectes que figuren en aquesta modificació. D'entrada, no és una cessió, sinó que el que es produirà serà una reparcel·lació de totes les propietats, no?, que figuren en l'àmbit d'actuació, que és totes les indústries que actualment hi ha a l'Avinguda Europa, excepte la que hi ha instal·lada a l'ITB, i les dues parcel·les, una de les quals és propietat de l'Ajuntament d'Olot, i que passarà a ser propietat, no?, fruit del procés de reparcel·lació, no?, de Noel. Per això que vull dir que el que figura en aquesta modificació urbanística és que a cost zero, no?, la part impulsora, o sigui, la part, diguem-ne, promotora, la part promotora és l'Ajuntament d'Olot, però qui ens ha demanat, diguem-ne, d'estudiar aquest cas, que en aquest cas és Noel, es compromet a fer totes les obres d'urbanització de les parcel·les que aniran destinades a aparcament, que d'altra banda, també contestant amb la senyora Anna Bernades, per llei, i em sap greu, és a dir, a mi també m'agradaria, diguem-ne, que hi hagués una llei que digués, no, aquest polígon industrial, l'accessibilitat, forçosament ha de ser a peu, o amb bicicleta, o amb transport col·lectiu, però la normativa actual obliga que a partir dels metres quadrats, diguem-ne, de sostre edificable, això li correspon un nombre determinat de places d'aparcament, no? I aquí és on va a quadrat tot, no? Bé, en tot cas, no és que sigui a cost zero, és a dir, l'Ajuntament, és a dir, ingressarà els diners precisament per posar a disposició d'aquest aparcament, doncs les parcel·les per poder-lo fer una realitat, no? Serà també, un cop aprovada, de fet ja a partir de demà ja començarem a treballar en els aspectes de gestió urbanística d'aquest acord, i que inclou el que vostè, senyor Riera, m'ha demanat, és a dir, de qui se'n farà càrrec del manteniment d'aquest aparcament, no? Qui instal·larà unes, no sé, unes barreres d'entrada, qui en farà el manteniment del paviment, qui pagarà la il·luminació d'aquest aparcament, qui en farà la neteja, etcètera, etcètera, etcètera. Aquests són els aspectes, diguem-ne, que començarem a treballar i que s'hauran d'estipular mitjançant un conveni urbanístic, doncs, amb la gent que estan integrats en aquesta modificació urbanística, no? Bé, només, diguem-ne, a tall de resum, vull dir, perquè els afers que portem a la consideració del ple i que potser en aquest cas ens haurà estirat, no sé, potser un quart d'hora o 20 minuts, hem de pensar que això es va començar a gestar, doncs jo diria que pot ser per allò al mes d'octubre, novembre, diguem-ne, de l'any passat. I aleshores també hem de dir que les demandes que ens arribaven han sigut unes demandes per les quals nosaltres hi hem posat moltes condicions, i de fet jo recordo, diguem-ne, l'estirada d'orelles carinyosa, diguem-ne, que em va fer, diguem-ne, que em va fer l'empresa Noel la presentació d'aquest projecte, precisament perquè del projecte inicial al projecte final, diguem-ne, són projectes completament diferents. I hem trobat un encaix amb la tipologia constructiva, amb la tipologia de la nau, amb l'entorn on s'ha d'ubicar, i també d'altra banda també dir que això també comportarà el trasllat de l'activitat que actualment s'està desenvolupant a la planta que en diuen Noel 2, que està a l'Avinguda Gaudí, a la zona de Sant Roc, per entendre'ns, aquella activitat, diguem-ne, es deixarà de fer i es traslladarà en aquest polígon. Amb la qual cosa també ens trobem altres valors afegits, com per exemple estan vinculats a la mobilitat, que és el trànsit que es genera entre la planta de Noel 2 i la planta de Begudà. En aquest cas, aquesta mobilitat obligada, generada per la pròpia activitat industrial, no?, doncs passarà a través de l'A26 i no interferirà amb la mobilitat, diguem, interna de la ciutat d'Olot. No? No. D'altra banda, també, per últim, és a dir, la ciutat de mobilitat i l'obligació que té l'empresa de proveir aquests llocs d'aparcament, també hem de considerar, doncs, aquesta mobilitat, diguem, associada amb els partits de futbol. Hem de pensar que els partits de futbol que juguen al cap de setmana, doncs els partits, és a dir, molta de la gent que ve
a veure els partits de futbol no són precisament d'Olot, és a dir, venen equips de molts, molts de lloc, venen autobusos, venen en cotxes, no? I això era una dificultat afegida a l'hora de trobar aparcament. Inclús també, diguem, les poques famílies d'Olot, en què, per exemple, doncs, hi ha una mainada molt petita, quan juguen a les categories més inferiors, on pot ser les possibilitats de mobilitat, diguem, autònoma, diguem, d'aquesta mainada, doncs encara no és possible, no? Per tant, diguem, que de mica en mica, potser aquestes necessitats, diguem, d'aparcament, diguem, es aniran minorant, perquè tindrem aquesta capacitat d'anar cap a altres sistemes de mobilitat més sostenible. Això passarà. Però per ara la situació és aquesta. Moltes gràcies, senyor Güell. Senyor Guix, vol tornar a intervenir? Sí? Té la paraula. El sentia, senyor Calde. Senyor Guix, no, sí? Si no em toca, només per un aclariment amb el senyor Riera, perquè ha comentat d'empreses que tenen falsos autònoms. Abans sí que hi havia hagut falsos autònoms en algunes empreses d'aquesta comarca, però jo penso que ara, consultant les dades estadístiques i la seguretat social, ja no hi ha falsos autònoms. Això és un tema que s'ha solventat. Per tant, per aclarir-ho, perquè consta en acti, per tant, m'agradaria que quedés clar. Bé, jo puc donar fe no, que des del 15 de juliol del 2019 no hi ha cap fals autònom treballant ni a l'escorxador ni a Noel, però bé, és igual, en tot cas coincideixo amb això, senyor Guix. Sí. No sé si volen fer alguna altra intervenció algun membre, penso que passem a votació, és una aprovació inicial, ara això anirà a Girona, tornarà a passar per aquest plenari. Vots a favor d'aquesta aprovació inicial? Vots en contra? Esperava, senyor Riera. Abstencions? Molt bé, doncs donaríem inicialment aprovat aquesta modificació puntual del pla d'ordenació. No hi ha cap assumpte.